Fa pocs minuts s'ha arrencat el Teatre Mai Terra de Palma, la primera semifinal de la 6a edició del Torneig de Dramaturgia de les Balears. Presentat per l'actor Josep Orfila, els primers testos en combatre han estat els de les dramaturgues Marc Pla i Neus Nadal. Els actors encarregats d'interpretar-les són Sandra Monclús, Albert Mèlic, Bàrbara Roig i Biel Vizquerra. Demà dissabte serà el torn de la segona semifinal amb els testos de Lluqui Portes i Xavier Uritz. I dissabte 18 de gener, la gran final. La sala ha quedat pràcticament plena. Molt del públic assistent ho ha fet arrossegat per l'èxit d'anteriors edicions. Per mi és tot un honor, perquè hi ha una plantilla d'actors i actrius que llegeixen de Catalunya i d'aquí de Balears increïble. Jo crec que és una experiència molt xula, molt divertida i original, no? Perquè per una banda gaudeixes de les peces que han escrit els autors, però per altra banda també saps que els actors que les interpretaran només els han conegut els propis autors dues hores abans, no? I per tant tot s'agrega com un joc que, on al final el públic és un element més